quan Isabel em va dir que presentara el seu llibre, em va fer molt de goig perquè era un llibre de relats. Jo fa molt de temps, però molt de temps, que estic reivindicant el relat curt com a gènere literari d'importància. Es poden fer llibres de relats, cada un independents, és a dir, relats sols que tenen com a tret comú és possiblement l'estil de l'autor o la manera de funcionar. No? En el cas dels relats d'Isabel, a banda d'això, tenen, jo crec, que una unitat temàtica i una unitat estilística molt marcada. Jo crec que l'eix d'unió bàsic que ha fet així Isabel es tracta de les relacions personals i les relacions amoroses, bàsicament. I m'atreveria a dir que això ja és una cosa personal, que ella no està molt d'acord en les relacions amoroses que fem ara, en el segle XXI, i no creu massa ni en la parella ni en l'amor tal com està plantejat en l'actualitat o tal com planteja ella en les històries. Isabel el que fa és tindre un llenguatge molt viu, molt àgil, molt fresc, combina dins d'aquest llenguatge frases populars o no, però la qüestió és que t'enganxa i tens ganes d'acabar el relat. I això és molt important perquè el lector no pot deixar de llegir fins que no s'acaba la història. Que, per cert, els acabaments de les històries també caldria dir que són històries obertes, mai no són històries tancades. Perquè ella, fins i tot en algun relat, llança al lector una pregunta a veure ell què pensaria d'aquest acabament. No? Crec que ella està advertint-nos de que en aquesta societat patriarcal que vivim i en aquesta societat de capitalisme salvatge que vivim, a pesar de tantes xarxes socials i tants mitjans, la comunicació continua sent fluixa o nul·la. No? I que molta gent està obsessionada en viure feliç, però en realitat no sap com viure. I si uno no sap viure primer, i té totes les relacions entre els altres com si fossin comerç i mercat, tu em dones i jo et dono, això al final no va bé. Jo crec que des d'aquest punt de vista és l'advertència d'Isabel de que hem de canviar el nostre sistema de relacions perquè si no anem fatal, no?, en el tema. I jo crec que hem de superar totes aquestes coses, tots aquests valors molt superficials que ens dona la societat de consum i començar a pensar una mica en nosaltres mateixes, en ser més autèntics en els sentiments i en la comunicació amb els altres.